Avui a l'informatiu de Banyoles Televisió parlarem una estoneta amb en Joan Anton Abellán, autor del llibre Els de Ametller, de corders a militars ennoblits, que es presenta aquest proper 6 d'octubre a la nostra ciutat. Parlarem una mica doncs, de qui eren els de Ametller i una mica doncs, què podem trobar en aquest llibre. Joan Anton, gràcies i benvingut. A vosaltres. Bé, aquest llibre que presentes el dia 6 d'octubre és un dels diversos llibres en els que participes aquest any, un any prolífic per tu. Sí, aquest any són tres llibres. Aquest és el primer, aquest últim trimestre, vull dir, durant l'any molt bé, però el darrer trimestre s'han ajuntat tots. I el d'aquest dissabte serà el primer d'aquest triumvirat, perquè que no tenen res a veure amb els altres, són temes totalment diversos, però bueno, ha donat la casualitat aquesta, sí. Molt bé, una mica per començar a situar a la gent que ens estigui parlant i no ho conegui, qui eren els de Ametller? Bé, els de Ametller era una família, per mi jo crec que és la família banyolina que més amunt ha arribat dins del panorama nacional, perquè ha arribat a ser ministres de la guerra, capitans generals, vull dir, de tot. Però el llibre el que fa és una mica un repàs des de l'època de Jaume I, que és on sembla ser que hi ha el primer Ametller d'aquesta saga, fins a mitjans del segle XX, no? Vull dir, s'ho veges aquest repàs tan llarg. Comences amb aquest... Van començar a venir, possiblement, de la zona de Saragossa, juntament amb Jaume I, i anaven conquerint terres als moros, no? Els anaven expulsant de les terres de València i a canvi, com a premi, els cavallers que l'acompanyaven els anaven donant terres. O sigui, donant a terra estan a Carcaixent, en el cas d'ells concretament, que és a tocar de València, i allà es passen una temporada fins que al segle XV-XVI apareixen a Ciutadella, Menorca, lluitant contra els pirates turcs. Allà, aleshores, bueno, es porten, es veu... Bueno, la valia queda demostrada perquè el rei llavors és quan els ennobleix i els nomena cavallers. I el primer escut d'armes, etc. En aquesta època ja comencen a tenir relació amb Casada pel Ras, el Baix Empordà, i perquè aquest Pere d'Ametller, aquest allà, se'l fa o fill de Casada pel Ras o bé que durant una temporada hi havia viscut. El cas és que ja comença a tenir una relació amb el Baix Empordà. A partir d'aquí, d'allà venen cap aquí, a Casada pel Ras estan 6-7 generacions, fins que a finals del segle XVIII, més o menys, un d'ells, dos germans concretament, salten a Banyoles. Vull dir, no són els hereus segueixen amb el negoci familiar allà, són corders, vull dir, treballen el cànem, i d'aquí el nom de corders, no?, del títol, perquè treballen la corda, i salten aquí, un d'ells salta a l'actual Masfam, que està a tocar, pujant pel cementiri, abans d'arribar a la Variana Madreta, ja està el Masfam, que en aquella època era Mas Ametller, d'aquí que el segon germà, quan arriba a Banyoles, a Centenys, ell arriba primer i després s'estableix a Banyoles, compra el Mas Pereseca i no li canvia el nom a Mas Ametller perquè ja hi havia un altre Mas Ametller, no? Munta una indústria tèxtil aquí, bastant bon, bastant important, i de fet és l'única indústria tèxtil que hem tingut a Banyoles que podríem considerar una minicolònia industrial, perquè fins i tot va tenir 10 habitatges, allà al carrer del Sant Ametller avui dia, que és habitatges que són tots iguals, allò era la colònia industrial del Mas Pereseca que estava just al darrere, i la fàbrica estava al costat. Així arriben fins a la Guerra del Francès. A la Guerra del Francès ells tenien una flota naviliera a Arenys de Mar i que anaven fins a Amèrica per agafar producte, per fabricar el que es deia en aquella època lienzos góticos. Aquestes robes eren, i aquí va venir com va venir una altra vegada un altre títol per part del rei, perquè els hi feien la competència a los lienzos holandeses. Llavors, ostres, es fabricava a Espanya una cosa que fins al llavors es fabricava a Holanda, no? I podien comprar-ho aquí a Espanya. I aleshores això els hi dona també el títol de Ciutadans Honrats de Barcelona i el D amb el cognom, D Ametller, d'això partint el D. A partir d'aquí ve la Guerra del Francès, perden aquesta flota que tenien i comencen ja a fer un canvi, tot i que segueixen amb el negoci, evidentment, perquè és on entren els diners, però comencen ja a derivar-se cap a la política i cap a la branca militar i política. I aquí ja venen els tres o quatre darrers d'aquesta saga, que un d'ells és el famós Narcís d'Ametller, abans tenies en Carles, que és el que ha distingit amb els setges de Girona, però tens el Narcís d'Ametller, el de Cal General, on hi ha l'escola,
pues aquí Mas, era aquest home, en Narcís d'Ametller, que aquest fins i tot s'ha arribat a dir que era un dels queridos, diguem, d'Isabel II, i que fins i tot Isabel II havia arribat a pernoctar aquí a Cal General, però aquest home va arribar a ser ministre de la Guerra. Va arribar a ser també capità general de diferents províncies d'Espanya. I com ell, altres, també han tingut càrrecs d'aquests, han lluitat... Però tot i això, llavors hi ha la banda cultural, que molts d'aquests doncs, eren compositors d'òperes, eren guitarristes, aquest mateix, en Narcís d'Ametller s'ha considerat un dels millors guitarristes del segle XIX, juntament a Julián Arcas, escrivien poesies, vull dir que no eren només militars, no, eren amb un nivell cultural elevat. I llavors arribo fins a en Lluís d'Ametller, que és l'últim descendent que jo paro aquí, perquè en Lluís d'Ametller és el que va ser alcalde de Banyoles, i que va ser el que va proclamar la República des del balcó de l'Ajuntament de Banyoles abans de la Guerra Civil del 36. I aquí ja paro, és l'últim element d'aquesta saga. Mm-hmm. Molt bé. Dues preguntes per completar, perquè segur que ens passarem de temps. En tot cas, la primera, una mica... Com és que et sorgeix una mica la idea de fer aquest llibre? No sé si era perquè, tot i ser una família tan important, tan influent, hi ha poc coneixement aquí del que havien significat, no hi havia gaire informació i el que volies era una mica omplir un buit. Mira, tot ha estat un cúmul de circumstàncies. Com era una gent molt culta, fent altres llibres sempre anava sortint el nom dels d'Ametller pel mig. Quan vaig fer el del monestir, sortien en plets amb el monestir. Quan parles dels jesuïtes, resulta ser que en Toribi d'Ametller volia fondre les campanes i va ser els jesuïtes que s'hi van posar. Sempre anava sortint amb el món del teatre, en Toribi, perquè havia fet una òpera, també surt pel mig. Volien fer on hi havia l'antiga escola de la vila, allà a la plaça dels estudis, allà volien fer un teatre. Vull dir que el nom d'Ametller sempre em anava sortint. I allò que, bueno, vas prenent nota, i arriba un moment que dius, ostres, aquesta família... Els haig d'investigar. Sí, i així, 15 anys he estat així, 15. Fins que farà cosa de 4 anys o així, la família em va dir, escolta, ens hem enterat, per què no fem un llibre? Bueno, doncs fem el llibre, vull dir, per mi no hi ha cap problema, no? Mm-hmm. Molt bé, precisament, ara que deia això dels 15, la pregunta una mica amb la que volia acabar, clar, una cosa és... fer un llibre sobre una nissaga que ha estat molt establerta només aquí, i l'altre és doncs, seguir una família que ha tingut doncs, tot aquest recorregut des de Saragossa, Ciutadella, Baix Empordà. Suposo que no ha estat fàcil seguir tota aquesta pista. No ha estat fàcil i queden molts buits al mig. El que passa és que jo faig història i no faig història-ficció. I si fes història-ficció podria lligar-ho tot. En aquest cas, vull dir, per això és el que deia abans, el que està a València, hi ha un sal a Ciutadella que no sé com, no l'empleno, perquè no hi ha papers. I de Ciutadella a Casada pel Ras, doncs hi ha un petit espai en blanc que tampoc l'empleno. Després sí, després ja lliguem amb lo d'aquí. Però és que tampoc la mateixa documentació familiar tampoc ajuda. No ajuda, i fins i tot hi ha un document, quan els nomenen cavallers, ciutadà honrat de Barcelona, perdó, aleshores, com no hi ha documents perquè s'han quedat destruïts, el que fa el fiscal és se'n va a veure els més grans del poble i els hi fa reconstruir la història. Escolta, expliqueu-me qui són aquesta família. Pues els grans del poble li expliquen qui és aquesta família, diu, pues aleshores s'ho mereixen aquesta titulació i els hi dona el títol. Vull dir que documents en falten molts. Molt bé, Joan Anton, per últim, per la gent que vulgui venir a la presentació, recorda'ns hora i lloc. Hora i lloc, les 12 del migdia, a la sala de plens de l'Ajuntament de Banyoles. Perfecte. I me'l presenta, si em permets que ho digui, sí. El presentaran bueno, en Josep Greureda, que és el que m'ha prologat, i després en Miquel Vilanova, que és com a polític, que ha estat polític també, i és abogat, vull dir, li vull donar una visió diferent a la d'historiador, no? O sigui, la visió que una mica més política de qui eren aquesta gent. Mm. Molt bé, Joan Anton, doncs gràcies per venir i suposo que ens trobarem aviat, perquè, com deies, aquest darrer trimestre serà prolífic i, per tant, aquest és el primer, quan arribi el segon ens tornem a trobar. D'acord, gràcies a vosaltres. Molt bé, doncs ja ho saben, la presentació del llibre Els d'Ametller de corders a militars ennoblits aquest dissabte a les 12 del migdia a la sala d'actes de l'Ajuntament de Banyoles. Nosaltres seguim ara endavant amb l'informatiu.